La princesa Frederica Eugenia de la Fontaine. La mademoiselle Montserrat Capdevila de Castellarnau, filla de la marquesa de Castellarnau. El noi no vol col·laborar. La mademoiselle Leonora Mercedes de la Torre, filla del coronel de la Torre i senyora. És que no em cap al cap. Hi deu haver alguna que sigui una bona mare. Senyor. Vull dir, esposa. Les mademoiselles Drisela i Anastàcia Tremel, filles de Lady Tremel. Brrr, em rendeixo. Ni tan sols jo voldria que el meu fill... Bé, si m'és permès d'expressar el meu parer, majestat, vaig mirar d'advertir-vos-ho, però vos, senyor, sou un romàntic empedreït. Sens dubte vau arribar a imaginar l'escena amb tot de detall. El jove príncep reverencia la concurrència, però de sobte es detura, aixeca la mirada i allà, davant dels seus propis ulls, troba la noia dels seus somnis. Qui és ella o d'on prové? No ho sap pas, i tant li fa, perquè el seu cor li anuncia que aquella delicada criatura és la predestinada a ser la seva dona. Un argument fantàstic per un conte de fades, senyor, però a la vida real, o no, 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 no. Aquestes bajanades són un fracàs. Fracàs, Fes-hi un cop d'ull, barbollaire escarransit. Qui és ella? La coneixes? No, senyor. No l'havia vista mai abans. Ja té quelcom al seu favor? El vals! Ràpid, el vals! Llums! Els llums! Fracàs, En fi, me'n vaig a dormir. Una esplèndida idea, senyor. Crec que jo també... Tu et quedes aquí. Vigila que ningú no els molesti. I quan el noi se li declari, notifica-m'ho immediatament. Notifica-m'ho immediatament. I recorda, si alguna cosa sortís malament... Larirari, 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 lariam, yam, dam, daram, daram, yam, yam, dariam, dam, dam, yam, daram. Qui és ella, mama? La coneixes? Bé, el príncep sembla conèixer-la molt bé, però jo no l'havia vista mai. Oh. Jo tampoc. Però és certament... Un moment. Aquesta cara em resulta familiar.
Això és l'amor. Això és l'amor. Això que he esperat tant de temps. Estic radiant. I aquest instant s'obren les portes del cel. El cor em diu que puc volar i estès amb la mà carona. Això és el miracle que somiant he fet més fort. Això és l'amor.